Diu que fa molts anys rondava per la ribera un home amb un sac. Vinga, gita't, o vindrà l'home del sac i se t'endurà. Ningú deia ni sabia on s'emportava l'home del sac els xiquets, però estava clar que era un lloc terrible del qual no havia tornat ningú mai. De l'home del sac només se sabia que era vell, alt i que portava un sac a l'esquena. La majoria de xiquets s'escagarrussaven imaginant les atrocitats que els faria l'home del sac si se'ls emportava. Es xitaven corrents i abans d'adormir-se resaven una oració per a espantar els malsons i els fantasmes. Sant Miquel Arcàngel a la dreta, Sant Miquel Arcàngel a l'esquerra, Sant Miquel Arcàngel davant de mi, i darrere de mi, i dalt de mi, i davall de mi, i amén. Ai! Tot això es contava a la Ribera i arreu del país. Però una vegada, la iaia Manolita Riera, una gran narradora, d'aquelles que hi ha en cada poble i que conten de manera natural, em va contar la verdadera història de l'home del sac. La història me la va explicar ma iaia, que diu que va conèixer els protagonistes perquè era veïna seua. Jo no sé quina cosa és veritat i que s'havia inventat, però així la vaig escoltar jo i així l'he contada als meus fills i després als nets. Rondava per la ribera un home d'aquelles característiques que li atribuïen a l'home del sac. Alt, ossut, mal afaitat i grenyut. Semblava més vell del que en realitat era, per l'aspecte malgirbat i desastrat, amb roba apedaçada que li venia gran. Ningú sabia el nom a ciència certa. Uns li deien Romuald, altres Romà, i encara hi havia qui li deia Ramon. Semblava clar que era alguna cosa que començava per R. De fet, molts li deien de mal nom el Rata, perquè com les rates era un poc lladre i esmunyedís. Manolita contava que el seu origen també era un misteri. Uns deien que venia del sud, altres que del nord, i altres de les terres de l'interior de Castella o fins i tot de més enllà, de la ratlla amb Portugal. Parlava poc, i quan ho feia gastava un xampurrejat difícil de comprendre. Havia vingut de la seua terra amb la dona i 3 xiquets malaltissos i esporuguits, que, com que no parlaven valencià i no s'entenien massa bé, no s'ajuntaven amb els xiquets del poble. És que havien arribat, segons que contaven, buscant un clima més bo per a la dona que patia dels pulmons. Encara que ningú la va sentir tossir mai i no semblava tindre tan mala salut. Això sí, era una dona escanyolida, amb una profunda tristesa que se li veia a la cara, i més d'una vegada l'havien vist amb un ull a la funerala o coixejant. Em digué que s'instal·laren al barri més pobre d'Almussafes, en una caseta mig abandonada que un llaurador, el tio Batista el Rull, els havia deixat a canvi que arreglaren una mica el sostre i que no la deixaren enrunar-se del tot. Aquell llaurador, home de bon cor, de tant en tant li donava faena a l'horta, a la collita de la taronja o a la marjal en les faenes de l'arròs. Però Rodolf, que era com en realitat es deia, era un dropo, i li agradava massa el joc i el traguet, empinar el colze a la taverna. A la mínima que algun company de colla, en haver cobrat, li deia: «Ei, tu, vens a la taverna Tirri a fer un traguet?» ¡Sí! ¡Vaig! ¡Claro que sí, hombre! ¡Ahora vaig! Allà que se n'anava de cap, amb la qual cosa el jornalet que guanyava moltes vegades se'l bevia o el perdia jugant a les cartes, i a casa no arribava ni un gallet. I la cosa anava de mal en pitjor, perquè Rodolf, sovint, quan havia d'anar al tall a treballar, es trobava dormint la mona, o si arribava, encara que fora tard, a la faena, quasi més valdria que no haguera anat per l'estat en què estava i els desastres que podia armar. Així que, a poc, malgrat que els feia llàstima, més per la dona i els fills que per ell, van deixar de cridar-lo o llogar-lo per a les faenes del camp.
Intentà posar-se de pastor, però com que experiència en tenia poca i la majoria de vegades anava calent d'orella, el desastre encara va ser més gros. Se li perdien les ovelles. Me cago en todo, me cago en nada. Ven pa' acá. Oye, oveja, oveja. Vine pa' acá, sí, o t'agarre de la oreja. O les portava per llocs on no hi havia pastura. Alguna se li havia estimbat per un barranc, altra s'havia ferit en una pota. De manera que també l'ofici de pastor el va perdre. La dona, veient aquell panorama que no feia més que empitjorar i pensant que els xiquets se li moririen de gana o de qualsevol malaltia sense importància, va decidir... És que no podien cridar ni el metge, els pobrets. Per això ella va decidir tornar-se'n a la seua terra. Allí, almenys, en casa dels pares, gent de camp amb un bon passar, tindrien un sostre decent i de menjar no els en faltaria. Rodolf es posà fet una fera i l'amenaçà. Me cago en todo y me cago en nada, mujer. Aquí se hace lo que digo yo y punto. Però la dona es mantingué ferma. Havia de mirar pels fills. Ell no volgué acompanyar-los, perquè sabia que a cals sogres no seria ben rebut i al poble se'n burlarien per haver-se'n hagut de tornar i ser incapaç de mantindre la família. A més de tot això, sembla que hi havia alguna cosa fosca relacionada amb ell, que no s'ha sabut mai, i que era la causa verdadera que hagueren arribat ací. Quan la dona el va deixar, les coses empitjoraren. Desesperat, sol i sentint-se culpable, acá a Tirri, la taverna on acabava cada dia, agarrà una merla que li durà 3 dies. Al tercer dia, es va mirar al tros d'espill trencat que tenien a l'excusat i es va trobar horrible, quasi no s'hi va reconèixer. Es va afaitar, s'arreglà un poc i isqué a demanar faena altra vegada a Batiste, el llaurador que li deixava la casa, prometent i jurant. Que te jure que he cambiado, Batiste, hombre, que no bebo ni gota. De verdad, te lo juro, te lo jure por la Biblia y por todos los santos que hay en el cielo. Està bé, però et dona només una oportunitat, Durant una setmana estigué complint i treballant com qualsevol altre jornaler. Semblava que s'havia reformat. Però no canvia així com així del blanc al negre. I en cobrar el jornal de la setmana, en comptes d'anar a comprar arròs, oli, sucre, creïlles cebes i algun trosset de pollastre o conill, se n'anà directe a la taverna i allà, entre el taulell i la taula de joc, es quedà tot el jornal. Mal alimentat i mig alcoholitzat, començà altra volta a fallar a la faena o a ser un destorb per a altres jornalers. Mira, Robert, o Romuald o Rodolf, o com redimonis et diguen, així no podem seguir. Jo necessito un home cabal, complidor i treballador, i tu no eres cap d'eixes coses. Així que pren el que et dec i un poc més. Au, i busca feina en un altre lloc. Et pots quedar a la casa durant un temps, però ves pensant a buscar-te un altre refugi. Es va quedar sense res. Anà a demanar a l'església de Sant Bertomeu, encara que no havia aparegut mai per allà. I mossèn Francesc li va donar un tros de pa i una escudella amb sopa de la que repartia als pobres que passaven pel poble. Gràcies, mossèn. Moltes gràcies. Ay, mare mía, creo que sin esta sopa me moriría de fam. Anà uns pocs dies a compartir el menjar amb els captaires que feien cap al Musafes. Però la soledat és mala companya i veure's en aquella situació no és plat de gust per a ningú. Així que un dia deixà d'anar i pensà que se les apanyaria d'una altra manera. Furtant! En aquella època, els camps no estaven vigilats i els llauradors tampoc no es preocupaven molt si els llevaven unes quantes taronges, 4 cebes o 4 creïlles. Pensaven que algun pobre li haurien fet profit i li haurien omplit la panxa. Així que, proveït del sac i una corbella, eixia de nit i s'abastia del que necessitava per anar tirant. Més d'una vegada
Algun llaurador a qui li tocava tanda de rec a la nit o a la matinada havia entropeçat amb ell pel camp i s'havien portat un bon ensurt. És que tenia un aspecte cada vegada més sinistre. Així anava passant, però s'enyorava dels seus dos vicis, la beguda i el joc, i ja feia temps que a la taverna li havien deixat de fiar. Pensant com s'ho podria fer per aconseguir diners, arribaren les festes del poble al juliol. Un dels actes més solemnes de les festes és la processó on es trau El Lignum Crucis, un tros de la creu de Jesucrist encastada en una creu de plata. i en veure la devoció que aquella creueta despertava, tingué una mala pensada. Furtar-la. Aleshores, tornà a anar una altra vegada a dinar a l'església i a poc va guanyar-se la confiança de mossèn Francesc. L'ajudava en alguna coseta, apagava els ciris, agranava la part de davant de l'església quan hi havia bodes o batejos, coses sense importància, però que van fer que el rector pensara que aquell home s'havia reformat. Però, a la primera oportunitat que tingué, li llampà la clau del sagrari i va furtar la relíquia adorada pel poble. Se n'anà a València. La va vendre en un antiquari poc escrupolós. Digué que era una herència de família. Amb els diners que li donaren, li arribà per a comprar un poc de roba i pegar-se una festeta, ja m'enteneu. En tornar al poble, el sendemà, La Guàrdia Civil de Benifaió ja l'esperava allà. i és que tot indicava que havia sigut ell. Havia desaparegut, venia amb roba nova i ningú al poble s'hauria atrevit a una profanació tal. A la primera que li alçaren la mà, acabà cantant de pla i ho confessà tot. Recuperaren la creu i a ell el tancaren a la torre, que aleshores servia de presó. Al cap de 2 mesos, estava flac com un esperit i els ulls afonats i plens de rancor. Mossèn Francesc, que era l'únic que el visitava i li portava menjar, pensà que es moriria. Després de pregar a l'alcalde i de parlar amb el capità de la Guàrdia Civil, aconseguí que el soltaren. Això sí, amb la prohibició que tornara pel poble. I a partir d'aquell moment començà a rodar pels pobles de la Ribera. Es va adonar que a l'estiu, quan eren les festes patronals dels pobles de la Ribera, tot era molt més fàcil. El convidaven a beure. La gent amb la collita feta i el rebost ple era més generosa i hi havia diversió i tabola a les places. En una d'aquelles festes de poble, degué ser a Alzira, va veure un grup de saltimbanquis fent un espectacle a la plaça. Uns altres feien salts acrobàtics i un tenia un sac màgic que deia que parlava. I així era. El sacsava, li pegava amb el peu i el sac cantava. No me pegues tanto, que ya canto. Ramonet, si vas a l'art, porta figues, Ramonet, si vas a l'art, porta figues i emberca, si vas a l'art. Dinerets a la gorreta. Rodolf també va aplaudir per la gràcia d'aquell sac i pensar d'esbrinar quina màgia, quin secret tenia allò dins. S'acostà sense que el veieren i va veure el secret que guardava el sac. Era un pardal verd de la mida d'un falcó. El tenien en una perxa i li donaven pipes per a menjar. Ell no n'havia vist mai un com aquell i no sabia que era un lloro i que els lloros podien parlar i repetir frases, si se'ls ensenya. A més, no tenia ni idea d'on podia aconseguir-ne un i segur que valdria una fortuna. Però havia comprovat que aquella era una bona manera de guanyar-se la vida i, pel que semblava, prou fàcil. Pegant-li voltes a allò, se n'anà a dormir. El
els mals pensaments els carrega el maligne. I u que no té altra cosa a fer que anar rodant d'ací cap allà per aconseguir enganyar la panxa i que se sent ofès i rebutjat pel món, té molt de temps per a pensar i que se li acudisquen males idees. Però deixem ara a Rodolf maquinant i fent plans malvats. En el carrer major d'Almussafes hi havia un matrimoni de llauradors, Bertomeu i Creu. Eren bona gent. Tenien unes quantes terres, una bona casa al carrer Major, que era la casa pairal des de generacions, i, sobretot, el tresor més preat, 3 filles. Eren 3 preciositats de xiquetes, bones, obedients i treballadores. Encara que, com a xiquetes que eren, fantasioses... I una miqueta imprudents. Aquell any, la collita de taronja havia anat molt bé i la fruita s'havia pagat a un bon preu. Els pares, com a regal perquè les xiquetes en costura s'havien portat d'allò més bé, els compraren a cadascuna un anellet d'or, com un premi. Un bon dia d'agost, d'aquells que fa una calor que aplana, a l'hora de fer la migdiada, avorrides com estaven les 3 xiquetes aguaitant assentades a l'ampit de la finestra, passaren unes amigues i es van convoiar per anar a fer una volta. I on anem? Podríem anar a la font, al llevador. Com que ara no hi deu haver ningú, podrem fer tabola, refrescar-nos una miqueta si tenim calor i parlar de les nostres coses. La mare no s'havia agitat a fer la migdiada. Faenejava a la casa i no li va fer gens de gràcia que isqueren amb aquella calor i a la font. Però el que li vingué més tort va ser que la filla xicoteta, que tenia un defecte de naixement en el peu, també volguera anar amb les germanes. Mare, puc anar? Puc anar, mare? No, filla meua, no siga que vinga l'home del sac i com que eres coixeta t'agarra i se t'emporte. A més, ara m'han dit les veïnes que també hi és un home nuet ballant les danses. Veges tu, quin desgavell. Mare, jo vull anar, mare, jo vull anar. Ala, ves, corre. Però estat alerta, i si toca eixir corrents, tu la primera. I vosaltres, guilopes, cuideu la xiqueta. Ah, i compte amb el que feu. I allà que se n'anaren totes. La coixeta, li deien Maricreu, com la patrona del poble, s'emportà una nina que tenia i una miqueta de sabó per a llevar-li els vestits que ja estaven una mica rebregats. Perquè sabia que les germanes i les amigues jugarien al sambori, a botar o a la corda, coses en les quals ella tenia desavantatges i sempre acabava pagant. Efectivament. Les xicones es posaren a jugar al sambori, a córrer, a fer el gamba i a tirar-se aigua de la suada que portaven. Maricreu, mentrestant, s'havia posat a llevar el vestit de la nina i com que l'anellet li venia una miqueta gran, se'l va llevar i el va deixar en una d'aquelles lloses, per tal que no li caiguera l'aigua. Sense elles saber-ho, Rodolf, amagat en un canyar proper, les observava. S'havia atrevit a tornar, perquè ja havia passat temps i amb aquell aspecte tan desastrat i desmillorat pensava que si es trobava algú no el reconeixeria. Ja feia dies que rondava per allà i ja havia vist que aquelles hores de calor al llevador, que parava apartat, no solia anar ningú i de tant en tant apareixien grups de xiquetes. I ara ja havia clavat els ulls en aquella coixeta, que no jugava molt amb les altres i que els cantava cançonetes i romansos a les nines que s'emportava al llevador. Quan va pensar que estaven una mica cansades de córrer i de botar a la corda, isqué del canyar per a caçar-les, però la major de les germanes donà la veu d'alarma. L'home del sac! Correm! Corre, corre! Corre! Corre, corre! Ai, he de tornar. M'he deixat l'anell. Si s'assabenta el pare, veuràs. Tu no estàs bé! T'agarrarà l'home del sac! Mira, ja no ve darrere ni es veu. Haurà vist que no ens encalçava i se n'haurà anat. Ara vinc. La germana, poregosa, no volgué acompanyar-la. I Maricreu tornà al llevador i es posà a buscar l'anellet. De sobte,
de darrere d'un dels pilars que aguantaven el sostre del llavador, isqué un vell. Lluïa un gest bondadós i un somriure franc. Hola, què busques, xiqueta? Un anellet d'or que em van regalar els pares. Si el perd s'enfadaran molt amb mi. Estava segura d'haver-lo deixat així, en la pedra, però ara no hi és. No el deu haver vist vostè? Uy, pues no, pero mira, aquí tengo un sac. ¿Per qué no aguaites dentro? Per si haguera caigut dentro. La xiqueta, sense sospitar res, confiada, s'abocà al sac, ficà el cap i Rodolf no hagué de fer res més que espentejar-la i una vegada dins, tancar el sac. Ella intentà cridar, però ell li pegà un calbot on calculà que hi havia al cap i li digué: Si crides, et tiraré a la font y te ahogarás como un gat. Tú y yo haremos negocios. Cuando yo te diga, canta, saquet, canta, o tarreo con la branca, tú tienes que cantar dentro del sac. Si lo haces aixina, tú y yo seremos amigos y tú menjarás y beberás. Y si no lo haces, t'emportaràs una bona tunda de palos. Està bé, així ho faré. L'home se n'anà tan lluny com les cames i el pes del sac pogueren portar-lo. A una altra comarca cap al sud, on no els haguera arribat notícia d'una xiqueta raptada. Era una comarca més muntanyenca, de secà, més pobra. Ell anava per les places, especialment els dies de mercat, reunia els veïns i en deixar el sac en terra, deia: Canta, saquet, canta, o tarreo con la branca. Per un anellet d'or que vaig perdre a la font, estic ficada al sac i estaré fins a la mort. I la gent del poble li tirava monedes o li donaven de menjar. Quan ja havia passat per tots els pobles i llogarets, va pensar que podria tornar per la ribera. Segurament després d'aquell temps, la història de la xiqueta s'hauria oblidat. A més, era estiu, època de festes, i segur que la gent tindria les butxaques plenes i la mà lleugera per a amollar diners. Primer, anar provant pels pobles més allunyats de la ribera. Sumacàrcer, l'Ènova, Gavarda... Com que tot anava com la seda i sense problemes, anà fent-se més atrevit i confiat en la seua sort. Començà a rodar pels pobles més grans i rics. Suecà, Algemesí, Carcaixent, Alzira... No era tan estúpid com per tornar a passar per Almussafes, on el podrien reconèixer a ell o la veu de la xiqueta. Però sí que va anar a Benifaió. La meua iaia tenia una cosina que s'havia casat feia poc amb un de Benifaió. I com que era òrfena de mare, havia viscut a cama iaia molts anys i eren com germanes. I ella, veges, també havia vist créixer aquelles xiquetes veïnes. El bo del cas és que aquell truà va arribar a la plaça de Benifaió. Canta, saquet, canta, o tarreo con la branca. Per un anellet d'or que vaig perdre a la font, estic ficada al sac i estaré fins a la mort. La cosina de ma iaia, que era allà, reconegué la veu i de seguida recordà el que havia passat amb la xiqueta coixeta dels veïns, que des d'aleshores no alçaven el cap de tristor. Immediatament se n'anà a ca la cosina i li ho contà. Passaren després a ca els veïns per a dir-los que havien trobat la xiqueta, però que calia ser astuts i no espantar el vell, no fora cas que fugira. Pensaren el següent. El convidarien a ca la cosina i ja buscarien alguna manera d'agarrar el sac. L'home de la cosina el va trobar a la taverna, el convidà a una casalla i li va dir: M'ha divertit molt el numeret del sac. Vinga-se'n esta nit a ma casa i li donarem sopar i alberg.
L'home del sac, sense sospitar res i pensant que soparia i dormiria bé, va acceptar. En arribar a la casa, l'home li va dir: Mire, se'ns ha acabat el vi. Que no aniria vostè a la taverna amb estos diners i em portaria una botella? el vell, pensant que a més del sopar s'emportaria una bona propina, anà a la taverna i es va deixar allà, a la casa, el sac. En una habitació amagats hi havia els pares i les germanes, que obriren el sac i es trobaren la filla i germana que havien perdut feia més d'un any. Per tal que el vell no sospitara res, van ficar al sac un gos i un gat. El vell tornà i ben menjat i begut s'adormí com una soca. Al matí l'acomiadaren amb una almoina i se n'anà amb el sac a l'esquena. Arribà a un altre poble i allà, després de reunir la gent i demanar-los almoina, posà el sac en terra i feu el mateix de sempre. Canta, saquet, canta, o t'arreo con la branca. Però el sac no cantava. Tornà a repetir la fórmula. Canta, saquet, canta, o t'arreo con la branca. Però el sac continuà sense dir ni pruna. Aleshores la gent començà a riure i a escamar-se un poc, i ell li va arrear al sac amb una branca que portava, i se sentiren sorolls estranys. Sense saber què era allò i veient que la gent cada vegada estava més enfadada, va obrir el sac. I d'allà va eixir el gos, que d'un mos li va arrencar el nas, i el gat, que li va rapar tota la cara. La gent, com que se sentia estafada, també li van pegar una bona pallissa. I no se sap molt bé què va passar amb aquell bergant, però no li van quedar més ganes de raptar xiquetes. I conte contat. Conte acabat.